Avui serà un gran dia, aprofita'l. El riu és brau, és fort, és ràpid. Hi ha salts d'aigua, gorgs, congostos. Els rius reben aigua de la pluja, a vegades massa, dels afluents, del degel. Hi ha roques, revolts, ràpids, meandres, molts obstacles, molts canvis i al final, el mar. Sí, ho sé. No tots els rius desemboquen al mar. Alguns són afluents d'altres rius, altres desemboquen a llacs. Altres, com el gran riu groc de la Xina, no arriba al mar pels efectes dels humans. Altres, com l'Okavango a Àfrica, un dels rius més llargs d'Àfrica, acaba formant el delta interior més gran del món, desembocant enmig d'un tros de terra totalment àrid. Però en tot cas, deixeu-me que, per no aixafar la història, seguim amb el riu típic que neix, curs alt, mig, baix i desemboca al mar. Hi ha persones que van pel riu amb un flotador. Es deixen portar. No saben on aniran a parar. Potser el flotador es volca o es rebenta. Potser acaben com a seguiment en un meandre, potser són dels que aconsegueixen arribar al final del riu, recórrer-lo tot, arribar al mar, sense saber com ho han fet. Altres no tenen ni idea d'on va el riu, no saben si va a un lloc millor o un lloc pitjor, no hi pensen anar. Lluiten a contracorrent perquè l'aigua no se'ls emporti. S'agafen fort, branques, lluiten, es cansen, mig s'ofeguen, cauen, corrent se'ls emporta, xoquen contra una roca, es queixen, protesten, quina merda. Comencen amb el és que si l'aigua no és tan ràpida, és que si m'ho haguessin dit, és que si ningú m'ajuda, és que... Alguns arriben al mar, cansats, enfadats, molts altres no arriben. Però no és culpa d'ells, no. És culpa dels altres, del govern, de la societat, del veí, del jefe, del capitalisme, de la pandèmia, no sé, dels altres. Hi ha gent que va pel riu navegant, veuen el recorregut, aprofiten els moments més de tranquil·litat per planificar, per preparar-se, per gaudir, per afrontar la tempesta, gaudeixen del viatge, no estan pensant en el destí, aprenen dels errors, planifiquen, s'avancen a les dificultats, aprofiten la velocitat del riu i arriben al mar amb molt menys esforç i molta més alegria. Tu, qui ets? Dels que veu la vida passar? Dels que es queixa de tot el que els hi passa o dels que fan que els hi passin les coses que volen? Tinc una bona notícia, i és que si no t'agrada qui ets, no t'agrada com ets, ho pots canviar des de ja. Només ho has de voler. I si vols, t'ajudo. I recorda que somriure és gratuït. Com sempre, moltes gràcies per escoltar-me. Ja saps, si t'ha agradat. Si encara no estàs subscrit, a l'altre costat posa la campaneta, així t'avisa. M'encantarà rebre els teus comentaris aquí mateix o bé a través del blog. No dubtis en compartir-ho amb qui ho creguis oportú, m'ajudarà molt. I, com sempre, totes les notícies al blog de parto.cat. Cuida't.